A mitja hora, crec que és a mitja hora de la reclusa. La reclusa la tenim allà baix. Va, tira, tira amunt. Ja vius a l'hospital, estàs boig. Portilla superior cap a l'esquerra. Que a les 10 arribaríem a dir la dalt del cim i a les 10 hem arribat al cim. Estem a punt d'arribar. Ja t'has dit, aquí tenim alguna sort més. Va. Por lo menos vas tú segura. Pues yo te decía, si las meses es para darte seguridad aquí no hacer las cosas. Pero bueno, es solo para contarlo. Sí, sí. No, está bien, pero... Vale.
no l'hem ni vist. A on? És el maladeta que es veu ara allà dalt? Colchoneta, hem dormit.